Us ha passat alguna vegada que a l'hora de pagar un peatge tothom li dona la targeta de crèdit al conductor perquè tothom vol pagar i després a l'hora de passar comptes qui havia pagat la gasolina, qui ha pagat el sopar, qui ha tret els bitllets d'avió, en fi. Comparteixes pis i pensaves que era una idea pràctica i romàntica, però a l'hora de passar comptes tot es converteix en una mica caos. Segurament ens hem trobat en situacions similars en la que fem uns gastos comuns i després hem de començar a restar i a sumar per passar comptes i de vegades es fa una mica complicat. Aquesta setmana us porto una app que gestiona les vostres despeses en el vostre mòbil. Dividirà els vostres comptes, però no la vostra amistat. Doncs no us faig esperar més, aquesta aplicació es diu Trickout. Fixeu-vos en aquest logotip, és una aplicació que té 4,8 estrelles i se l'ha descarregat més d'un milió i mig de persones. La trobem al Google Play, a l'App Store i també la podem tenir pel nostre ordinador. Un Trickout ve de la paraula tri de 3 i count de compte. Així que Trickout és una llista compartida de transaccions que fa un grup d'amics de manera que la divideix d'una manera equitativa. Per exemple, podem fer una activitat comuna o compartir pis. Trickout s'encarregarà d'equilibrar les despeses. Cadascun dels membres d'un grup que podem crear haurà d'anar introduint les seves despeses. Trickout anirà calculant les despeses de cadascun d'aquests i ens proposarà la millor manera d'ajustar els comptes entre tots els membres del grup. Les característiques de l'aplicació és una interfície molt senzilla i molt intuïtiva. Qualsevol membre del grup pot introduir les seves despeses i consultar el seu saldo, ja sigui positiu o negatiu. Divideix de manera desigual. Això vol dir que si estem fent una activitat i algú paga només pels seus fills o un altre no vol fer alguna excursió, no es divideix tot a parts iguals, sinó que es dividirà d'una manera equilibrada. És una aplicació que funciona offline, això vol dir que també la podem utilitzar encara que no tinguem cobertura wifi. La podem utilitzar a la web o en l'aplicació. Tindrem notificacions que són opcionals i cada cop que algun amic del grup afegeixi o faci una modificació ens avisarà. S'ha acabat que només hi hagi un responsable amb la llibreteta per passar comptes. Amb aquesta aplicació, tots els membres del grup podran afegir les seves despeses. Cada moviment que es faci estarà sincronitzat amb la resta del grup, que podran veure els últims moviments en temps real. Per accedir a Trickout no necessites tenir un smartphone. Si tens un PC, també la pots utilitzar i està sincronitzat amb el teu grup d'amics. La tercera característica són les despeses simples o complexes. Ara repartir les despeses en part desiguals és molt senzill, perquè ens ho fa l'aplicació. No sempre tots els usuaris participen d'una despesa i això està contemplat en els comptes. La quarta característica és la precisió perfecta. Però, evidentment, hi ha una excepció matemàtica, que és quan els números no són rodons. I, per últim, la sincronització dels nostres servidors. Això ens servirà com una còpia de seguretat en cas de que perdem el mòbil. L'aplicació també ens enviarà correus electrònics quan sigui necessari, per exemple, quan t'hagin afegit en un grup. Anem a fer un recorregut per l'aplicació amb algun exemple perquè veieu lo senzill i lo fàcil que és. La primera vegada que l'obrim ens donarà la benvinguda. Tot seguit podem veure a la pantalla d'inici els grups amb els que tenim que passar comptes. Anem al menú de dalt a la dreta i omplim el nostre perfil. És important que posem el nostre IBAN per poder rebre les transferències d'altres persones del grup. Activarem avisos per les notificacions després de cada canvi que puguin fer els altres membres. Podem compartir l'aplicació, valorar-la i a la part d'ajuda trobarem tots els enllaços, com per exemple la de la seva pàgina web. Preguntes freqüents, on trobarem absolutament totes les respostes o dubtes que puguem tenir. Aquest apartat és molt complet i si a més tens alguna pregunta que no surt aquí, la pots fer directament en el seu correu que trobarem a baix de tot. A la primera plana trobarem un exemple d'un viatge a Madrid. Veiem que tenim despeses d'un hotel, un cotxe i un pícnic. Podem veure que l'Àlex s'ha gastat 102 euros en un hotel, la Júlia li ha costat 64 euros al cotxe i jo, que sóc un bru, he pagat un pícnic de 13 euros.
Si anem a saldos, veiem d'una manera gràfica com estan els comptes de cadascú, uns en positiu i uns altres en negatiu. D'una manera molt fàcil, veiem a baix que jo li dec a l'Àlex 27,40, li dono a reembolsar i li podria pagar amb PayPal o amb una transferència bancària a través del seu IBAN. I així amb tots els membres del grup. Anem a fer un exemple perquè veieu amb quina facilitat es pot fer anar aquesta aplicació. Cliquem a la icona de Més i ens dona l'opció d'importar un Tricount que hagi pogut obrir un altre membre del grup des del seu dispositiu o podem crear nosaltres un de nou. Anem a crear un de nou. Com veieu, ens dona l'opció de viatge, compartir despeses d'una casa, la vida en parella, una celebració, per exemple, un projecte d'obres o altres coses com gastos comuns. Crearé un per les despeses de Nadal, que normalment són una mica caòtiques. Li poso el nom de Nadal i rebaixes. La nostra divisa pot ser qualsevol de les que hi ha a la llista, triarem l'euro. I els participants, posaré Lídia, posaré àvia i posaré papa. Només faré 3 participants i jo puc enviar la invitació per qualsevol de les plataformes. Per començar posarem sopar de Nadal. Puc anar a l'etiqueta i faré restaurants i bars. Puc afegir una foto també. Comptaré més o menys que el sopar m'ha costat uns 180 euros, així que puc posar la data també. Escolliré que he pagat per totes les parts del grup, per l'àvia i pel papa. Anem a introduir una altra despesa. En aquest cas, l'àvia li posaré que ha fet uns regals. Triaré la icona de regal, de compres, i posaré que ha comprat els regals per part seva i per part del papa. Tricount farà el compte proporcional a aquesta despesa entre ells. Afegirem una tercera despesa. En aquest cas, l'avi posarem doncs, que ha anat de compres a les rebaixes del dia 8 de gener del 2021. Va poder anar a comprar-me uns electrodomèstics i es va gastar 130 euros. A baix de tot veurem el total del compte comú, una despesa de 407,50 euros. La meva personal està a l'esquerra i veig que són 190. Ara aniré a saldo, veurem el càlcul de tot, està perfectament dividit d'una manera salomònica. L'àvia deu a la Lídia 185 i el papa 108,75, de manera que jo no haig de fer cap transferència a ningú. Ells m'han de fer una transferència bancària o m'han de donar en efectiu. Cadascú s'organitza com vol. Vaig a posar una despesa més perquè veieu què passa quan jo dec diners. Posaré que l'àvia m'ha pagat l'assegurança del cotxe, posarem la icona d'assegurances i posarem que l'assegurança de tot l'any ha costat 436. Guardo, ho he introduït malament perquè he posat que ho he fet jo aquest pagament. Aleshores, cliquem a sobre per poder modificar. Ara sí que ho tenim. Li dec a l'àvia 218,50. Aniré a reembolsar per fer el pagament de PayPal o amb l'IBAN. Si jo li hagués fet el pagament en efectiu, podria marcar com que ja li he pagat i la transferència està feta. Podríem veure que jo ja no dec res. Ja veieu quina manera més fàcil de passar comptes aquí. No es pot enfadar ningú ni pot ser motiu de trencar l'amor o l'amistat. Espero que molt aviat pugueu fer activitats en grup. Jo també espero fer-les. Personalment m'agraden les filosofies d'empresa, m'agrada saber què tenen de base i la de Tricount m'ha agradat molt i us la vull compartir. L'equip de Tricount diu que la vida és massa curta com per preocupar-se de les finances. Hem de mantenir-nos positius, gaudir de la nostra vida, de les sortides, dels viatges, de les amistats i de crear records. Creuen que la millor manera de fer-ho és fer-ho junts i per això han posat a la nostra disposició una plataforma senzilla, segura, transparent i accessible a tothom. Espero que aquesta app us sigui útil, que la pugueu tenir durant molt de temps al mòbil per fer un munt de coses i que la compartiu amb aquelles persones que la puguin necessitar. Sabeu que us podeu posar en contacte amb mi a través de Twitter. Aplicats, us espero la setmana que ve aquí a FibraCat TV.